de 5 minuts de nom i aplaudiments, i al final del passadís hi ha 2 escales, has de pujar a l'escenari a saludar. Un equipàs d'arreu del país, jove, compromès, molt compromès amb Catalunya, que té el territori, el cap i el cor. Mònica Sales per Tarragona, Janina Vella per Lleida, Salvador amb tots vostès, el president Carles Puigdemont. La gent no independentista de Catalunya preferirà tenir un president que sigui capaç de plantar-se davant d'un govern espanyol perquè està perjudicant els interessos dels catalans. I això és el que ens comprometem a fer. Adéu-siau.